tensió superficial dels líquids necessitem aigua, clips i sabó. Les molècules de l'aigua estan unides i fan que l'aigua tingui com una pell, que és la tensió superficial. Aquesta permet que alguns animals, com el sabater, pugui caminar sobre l'aigua. Quan posem sabó a l'aigua, trenca aquesta pell i els clips cauen al fons del recipient. També necessitem llet, pastoret per les orelles i colorant alimentari. I sabó. I sabó. I també necessitem un recipient. Tirem colorant alimentari a la llet. La llet té una tensió superficial més elevada que l'aigua. Per tant, quan hi tirem el colorant, no es dispersa, ja que la llet conté greix i fa que el colorant quedi concentrat. Però al tirar-hi sabó es redueix la tensió superficial de la llet i els colors llisquen per la superfície formant uns dibuixos molt originals.